soc funcionari, soc mestre, a més ara soc director de l'escola. No? I et volia dir habilitar, no? No, no. I justament, en el tema del 9N, jo crec que ja vam tenir doncs, un gran simulacre del que pot ser l'empoderament de la gent. Que la gent agafi doncs, les urnes i les col·loqui. Perquè el que va passar, si us en recordeu, és que aquest dimecres previ al 9N, doncs aquest senyor Mas, que era president, va fer les plagues i va dir, bueno, jo aquí he llegat i a partir d'ara estan vingui públic. Bones paraules, com així, òbviament, no? A mi, doncs, bueno, alcaldessa del municipi, doncs, i a l'escola que són col·laborar, doncs em va dir, escolta, tu dones permís més abans, perquè si posen les urnes allà i això, va costar problema. Em trobo que el dijous, em venen els tres representants de l'ANC del municipi i en un to cerimoniós i ple de sentiment, venen i em diuen, escolta, ja saps que la fiscalia, ja saps que això, ja saps que no hi ha permís, que si és Mossos, tal, que ahir es van reunir i vam decidir que tirarem endavant. Perfecte, bueno, que vindreu, dic, no, Carmín, no, que vindreu, i la porta, vull dir, la porta. I aquest diumenge doncs, es va obrir. Aquelles persones, juntament amb altres, van venir al matí i la sensació era de estem aquí sols, vull dir, no hi ha ningú que ens empari. Ninguna legalitat, cap legalitat que ens empari. Sinó la nostra pròpia decisió de mi de trobar-nos a sobert i de posar aquestes urnes. I clar, jo que clar, ja tinc una certa experiència pensant, bueno, pues, clar que sí, no? Però ells, la seva vivència era de, bueno, d'estar trencant i d'estar posant, perquè realment, en part, era així, el seu cos davant d'una cosa que no sabien que podia ser. I cada minut que passava i ja han vingut la Guàrdia Civil, i traien el cap, els Mossos, venen els Mossos, ve un cotxe, ai, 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 i hi havia un patir, perquè hi havia aquesta sensació, que era real, de que allà ningú s'emparava, més que la seva pròpia decisió. I jo crec, no sé si es va viure al territori en general així, però aquesta és la força de la gent, empoderar-se de realment assumir doncs, un cos. Quin pot ser aquest cos, aquest assumir? No ho sabem, cadascú plantejarà el seu i és molt complicat. Però sí que no, jo trobo que va ser una molt bona, un bon simulacre bueno, perquè podia ser doncs, un futur referèndum en el que jo no dipositaria la meva sobirania personal en segons quins dirigents, també ho he de dir. Perquè ja hem vist com ens han deixat també, bueno, i no, però vull dir, aquesta capacitat que molt bé deia Adolfo de persistir en que quan tu dius una cosa, per molt que el que pugui passar, tu persisteixes, doncs aquesta persistència no existeix. I després vas al tribunal, aclamat entre milers de persones i dius, no, però això és real, no vam mentir. Efectivament, van ser voluntaris, però llavors a què juguen? I és aquí una miqueta en aquest diàleg també que on es perd força també a l'hora de tenir credibilitat. També, no? I jo crec que en això des dels poders que intenten fer aquesta partida haurem de ser curosos perquè quan tu t'ajugues a una cosa, tu també exigeixes que des de dalt, que està movent una miqueta la jugada, doncs hi hagi aquesta persistència, aquesta consistència, no? Que jo crec que no va existir en general. Jo us dic aquesta sensació de... A veure què passa.